El relat en primera persona de Nadia Gulam ha fet regnar el silenci entre els alumnes de secundària de l'Escola Pia de Granollers. Una història colpidora que comença a Afganistan quan ella tenia 8 anys i un dia que tenien convidats casa seva és bombardejada, un fet que li provoca ferides gravíssimes i li fa passar 3 anys a l'hospital. Una situació de guerra que vol traslladar a les escoles. Però jo el que vull transmetre als que sobrevivim d'aquella bomba, com vivim, com és el nostre dia, com és el nostre dol de després de perdre aquelles persones tan importants a la nostra vida i seguir endavant, no? La nostra lluita, la resiliència de les persones, amor i estimació cap a l'educació, cap a pau, sentiments de cada infant a l'Afganistan esperant per la pau, no? Les dones per la llibertat. Nadia ha explicat als joves que la guerra canvia els paisatges, les cases, però també les persones. És per això que en sortir de l'hospital a l'Afganistan va voler ajudar la seva família. En un país on les dones tenien prohibit estudiar i treballar, va adoptar la identitat del seu germà, mort per la guerra, i durant 10 anys va estar vestint-se d'home per anar a treballar. Als 21 anys va arribar a Barcelona de la mà d'una ONG per rebre un tractament mèdic a l'Hospital Clínic. Aleshores va ser acollida per una família catalana. Bueno, resumint la meva història no és possible, però l'única cosa que dic, sóc un resilient de supervivent d'Afganistan que he pogut arribar amb moltes dificultats a Catalunya i aquí estic realitzant els meus somnis, malgrat la guerra, les bombes i tot això. Estic aquí per dir-vos que, sisplau, siguéssim conscients perquè hi ha molta gent que estan patint al nostre voltant. Ha traslladat als alumnes la sort que tenen de poder estudiar nois i noies en un mateix centre i ha afegit que el seu somni sempre havia estat estudiar. No ho va poder fer fins que la van acollir a Catalunya i va fer un grau d'informàtica. La seva història es podrà seguir en l'obra de teatre documental de la conquesta del Pol Sud i que du per títol el seu nom, Nadia. Serà el 27 d'abril a les 9 del vespre al Teatre Auditori de Granollers.